ramaderia. Soc la Bea. Soc la Ilha Ocha. Soc en Yunes. Soc en Yasser. Soc la Mari Mulemaia. Soc la Maria Midrissi. Soc la Fatima. Soc l'Anna. Soc la Maria Mija. Soc l'Aurora. Soc el Mohamed. Soc la Ilha Mariwe. Soc la Laia. Soc la Mireia. Soc la Maria Cobos. I jo soc en Duji. L'Euronet 50-50 és un projecte europeu cofinançat per la Comissió Europea que lidera la Diputació de Barcelona i on hi participen escoles i socis de 9 països de la Unió Europea. L'objectiu del projecte és reduir el consum energètic de 50 escoles d'arreu d'Europa amb un canvi d'hàbits a l'ús dels equipaments educatius de tal forma que l'estalvi econòmic aconseguit es reparteixi a parts iguals entre l'escola i l'Ajuntament, que és l'entitat que paga les factures de l'energia. És un projecte on tothom hi guanya. L'escola veu recompensat del seu esforç amb un ingrés econòmic, l'Ajuntament redueix la seva despesa i tots guanyem amb una reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Des de l'Ajuntament hem cregut molt en aquest projecte, l'Euronet 50-50, perquè d'aquesta manera amb els nois i nois de la Montjoia doncs, ens preparem tots per un futur en el que el control de la despesa energètica i de les emissions sigui un tema molt important. Concretament, el que hem invertit més diners en aquest cas ha estat amb la substitució de la caldera, que l'antiga era de gasoil, un recurs no renovable amb les seves emissions, i l'hem substituït per una caldera de biomassa, que és un combustible renovable i, per tant, hem tingut una disminució de, tant d'emissions com, en aquest cas, de despesa energètica. Hola, som l'equip energètic de l'Escola La Montjoia de Sant Bartomeu del Grau i us explicarem com participem en el projecte Euronet 50-50. Portant a cap l'equip d'energia, Euronet 50-50, hem fet el recorregut d'energia per tota l'escola. Vam elaborar les consignes d'estalvi a través d'assemblees de grup i tot es va decidir amb l'assemblea final. Vam marcar els interruptors en forma del cicle on estaven i vam fer cartells i els vam penjar en les finestres, portes, i llavors vam fer un plafó a l'entrada on hi havia totes les normes que havíem de seguir i on hi havia també els cartells. A continuació, vam afegir al càrrec de l'ecologista una sèrie de coses que hi havia que controlar, dels cartells, les llums, tancar bé les portes i tot això, i que es tenia que assegurar que tot estigués correcte. També vam posar uns gomets verds i vermells en els interruptors. A infantil i cicle inicial vam posar una cara somrient i de color verda i un altre gomet amb una cara enfadada i de color vermella. I a cicle mitjà i cicle superior vam posar només un gomet verd i un vermell. I en les portes vam posar un cartell on assenyalava que teníem que tancar les portes. A les aixetes vam posar uns cartells amb dos dibuixos on hi deia que havíem d'obrir les aixetes quan era necessari i recordar-nos de tancar-les quan no les fem servir. I en els radiadors hi tenim també un altre cartell que diu que quan fa calor ens hem de treure primer el jersei i llavors tancar el radiador si tenim més calor. El projecte Euronet 50-50 ha estat un projecte molt interessant a treballar a l'escola, ja que ens ha permès fer tot un treball interdisciplinar i que ha enganxat amb els nens. És un treball que ha permès treballar amb noves eines, amb eines TIC, amb els luxòmetres o amb aparells de càlcul d'energia. És un treball que, a més, comporta una creació d'hàbits de comportament, d'utilització d'espais i de les eines bàsiques, i que, a més, és un treball a continuar, ja que el tema d'energia penso que és un tema capdalt de la societat actual.